Des del pantà de Sau, aquest matí vèiem aquest matí de dijous aquesta boirina i també aquesta aigua fumejant i els colors típics d'aquesta època de l'any de tardor. Hola a tots, hem tingut un dijous canviant, un dijous però que hem notat aquest contrast tèrmic amb aquestes mínimes que a algun lloc han arribat fins als 3 graus de temperatura, per tant, un ambient fred a primeres hores del matí. Si aquest dimecres a la tarda vèiem el cel encara enterbolit per aquests núvols alts i prims, aquest dijous ens hem despertat amb un cel totalment ras, un cel contra pronòstic, podríem dir, perquè no vèiem ni un núvol gairebé aquest matí. De fet, ho podem comprovar amb aquestes fotografies des de Vic, per exemple, aquesta amb el sol, amb el cel totalment ras i també amb aquest ocell aquí col·locat a les branques dels arbres des de Manlleu, aquest cel que no tenia ni un núvol. Des de Gurb veiem aquesta imatge de mirant cap a la creu de Gurb, també amb el cel amb ni un núvol, algun globus aerostàtic que avui podia sobrevolar el cel de la plana de Vic, podem veure perfectament el paisatge. I des de Call d'Atenes també, ahir vèiem el dimecres que tenien alguns núvols, avui també el cel totalment serè. Des de Sau sí que, des del pantà sí que hem vist algunes boires, ho hem vist en el primer vídeo abans de quan hem començat l'espai del temps, aquestes boires des del pantà de Sau. I si mirem una mica més enrere, veiem Cabrera amb aquest barret de núvols, en aquest cas sí que hi havia més nuvolades. Des de la comarca veïna, des del Moianès, la capital, Moià, s'han despertat també amb el cel ras, algunes boirines a les fondalades, però aquest sol a primera hora del matí, que avui sí que el veiem perfectament. El que dèiem, doncs, ha sigut un dijous variable, amb el cel ha començat el cel ras, han crescut algunes nuvolades de cara a la tarda en alguns punts, fins i tot potser s'ha deixat escapar algun ruixadet, però molt poqueta cosa. I el contrast tèrmic que hem notat amb aquestes mínimes que avui han sigut baixes i aquestes màximes que han pujat una miqueta respecte a les temperatures del dimecres. I tornem a dir, quan notem aquest sol encara notem més aquesta escalfor encara que les màximes no siguin molt altes. De cara al divendres sí que tindrem un augment de la nuvolositat tant matí com tarda a les dues comarques. Seran majoritàriament núvols baixos que deixaran el cel entre mig i molt ennuvolat a les dues comarques, com dèiem, tant al matí com a la tarda. Ara bé, no s'esperen precipitacions. Pel que fa a les temperatures, seran lleugerament més altes de les que hem tingut aquest dijous. Veiem que hem col·locat aquests 21 de màxima a la comarca d'Osona i veiem que la mínima no arriba a sobrepassar, a baixar aquests 6 graus, per exemple, a Sant Julià, però no serà tan baixa com la que hem pogut tenir aquest dijous a primeres hores del matí. De cara a dissabte, segurament serà el dia més inestable dels que hem tingut aquests dies i del cap de setmana, perquè realment esperem pluges i el cel ennuvolat a tot Catalunya i també ens tocarà a les comarques d'Osona i el Moianès. Les temperatures, tant matí com tarda segurament, les temperatures seran una miqueta més altes, això sí, i no tindrem, per tant, l'ambient tan fred a primeres hores del matí, però sí que les màximes seran justetes, també. Tampoc ens esperem aquí que tinguem unes màximes molt altes, sinó que seran les mínimes que pujaran una miqueta, però això sí, precipitacions durant tot el dia, segurament a les dues comarques i també arreu de Catalunya. De cara a diumenge i dilluns sembla que la cosa millorarà una mica també la temperatura, per tant, sembla que tindrem una castanyada amb unes temperatures bastant agradables. No seran temperatures caloroses, sinó que serà un ambient bastant agradable. I aquesta lluna, que aquest divendres ja la tindrem amb el 44% de lluminositat, per tant, ja haurà sobrepassat aquesta meitat de la lluna. La vèiem aquest dijous des de Tavèrnoles, amb aquesta fotografia que ens han fet de l'aro lunar, que s'ha format per aquestes suaus boirines que hi havia davant de la lluna i, per tant, es forma aquest aro al voltant del nostre satèl·lit. I el que dèiem, la lluna serà... Ja haurà sobrepassat aquesta meitat, minvant amb aquest 44% el divendres i el sol sortirà ja més enllà d'un quart de nou del matí i es pondrà quan faltin 8 minuts per les 7 de la tarda. Recordem que la nit de dissabte a diumenge haurem de canviar l'hora. Aquest divendres ho recordarem perquè no ens en oblidem de canviar l'hora a partir de...
començar aquest horari d'hivern. I avui acabarem l'Espai del Temps veient imatges de la webcam de Meteo Guilleries, en aquest cas des de Bellmunt. Veurem aquest cel ras durant tot el dia, alguns núvols que s'han mogut pel cel durant la jornada d'avui i també algunes boirines que hi havia a les fondalades. Això és tot, fins demà.